Jo, com a mínim, vull veure el Nàstic que va jugar contra el San Fernando. És el punt de partida, és el mínim que demanem. Punt bàsic i fonamental. Un Nàstic que jugui a buscar la porteria rival, però a més, que sigui vertical, que centri, que tingui algú que creï joc. O sigui, no vull el Nàstic al camp de l'UCAM, vull el Nàstic del dia del San Fernando. I si us fixeu, no té res a veure amb el resultat, perquè va ser el mateix. És més important la idea, la intenció, la voluntat, l'estil. Un Nàstic que et sentis orgullós, no un Nàstic que allunyi l'afició del camp. Que també volem guanyar, eh? I això és ben important. Sobretot volem guanyar. Però que ens sentim orgullosos. El camp de l'UCAM no va passar. Contra el San Fernando, sí. Ara, tot seguit, entrarem en els matisos, eh? Que n'hi ha, evidentment, eh? Hi ha molts matisos. Però volem un Nàstic valent, un Nàstic protagonista, un Nàstic insistent. I si pot ser durant els 90 minuts de partit, que segurament és el que va acabar de faltar l'altre dia contra el San Fernando. Perquè si el Nàstic avui no està en zona de promoció, potser és perquè no ha fet tot això en molts partits fora de casa. De la primera volta i de la segona volta, del mes de setembre i del mes d'abril. Matisos, l'àrbitre es va menjar un penal de llibre, sí, és veritat. L'equip va acusar massa el gol encaixat, sí, és veritat. I els canvis potser el van tornar un moment en conservador, sí, és veritat. Ha passat tot això i són matisos que avui explicarem. Resum de tot plegat de cara a les 5 jornades de Lliga que queden. Aquest és el resum. Si juguem com divendres, jo hi crec. Si juguem com a Múrcia, jo no hi crec. Com ho veus? És el podcast setmanal del Nàstic a Ràdio Ciutat de Tarragona. Antoni Pinilla, com estàs? Hola, què tal, Carles? Tot bé? Bé, bé. Si juguem com divendres, jo hi crec. Si juguem com a Múrcia, jo no hi crec. Bueno, podria estar d'acord. Podria estar d'acord. Quina alegria em dona, Toni Pinilla. Sí, perquè jo crec que vam veure un Nàstic que és el que comentem al llarg de la temporada, no? Amb una producció ofensiva molt alta, arribant per tots els costats, fent moltes combinacions a camp contrari, defensant bé també perquè defensava lluny de la seva porteria, sense opcions sobretot a la primera part i quan va estar ben posicionat per recuperar ràpid la pilota. Bueno, un Nàstic amb unes constants al llarg de la major part del partit molt positives, no? I a partir d'aquí sempre ho diem. El més normal l'altre dia és que l'equip, en tot el que va produir a nivell d'ocasions i les posicions que va tenir, és que el partit se l'hagués endut. Que també el podia haver perdut. Si sí. Vivianía, aquell davanter del San Fernando, hagués fet el gol, sí, això és futbol, ho sabem. No és una qüestió de matemàtiques, però sí que és cert que si fas el que va fer l'altre dia, el 80% dels partits els guanyaràs. O sigui, tot el contrari, si fas el mateix que el dia de l'UCAM, que el 80% dels partits el perdràs. Bueno, crec que fer una ocasió de gol o no en fer cap... No, cap. No t'apropa a la victòria. L'ocasió de gol va ser un penal. És molt difícil que arribis a la victòria. Pel contrari, fent el que va fer l'equip l'altre dia, jo crec que t'apropa molt a la victòria. Això està claríssim. Toni, què té a veure en tot això... Pedro del Campo, Nil, que són algunes de les novetats que vam veure a l'11 inicial. Què té a veure en aquesta imatge que tenim la presència de dos jugadors com aquests? No ens agrada personalitzar molt, però crec que és important en aquest dia. Sí, a mi no m'agrada parlar de jugadors en concret, m'agrada parlar més de la intenció de l'equip, de com surt, què vol fer en el camp, en quina ambició surt per buscar la porteria contrària, perquè amb aquests mateixos jugadors, amb un posicionament molt més baix i esperant l'equip contrari, també podries fer un partit com vam veure, per exemple, a Múrcia contra l'UCAM. És evident que el plantejament, sortir d'aquesta forma, amb, per exemple, amb el centre del camp, amb un jugador del perfil de Del Campo, li dona amb ell un context en el que ell pot desenvolupar el seu millor potencial, el seu millor futbol. És evident que si tu a la banda esquerra poses un jugador en la potència i la profunditat que té el Nil, al cap i a la fi, quan fas els comptes del final de partit, has tret 7, 8, 10 jugades per banda esquerra en perill, perquè van ser jugades perilloses. Si fas el balanç d'altres partits, l'equip per banda esquerra no entrava, zero. I ha estat una constant durant tota la temporada, perquè no hi ha un altre jugador que pugui aprofundir de forma regular en aquell perfil, no? Llavors, és evident que quan apostes per jugar amb Nil a banda esquerra i apostes per un centre del camp amb Pedro del Campo, l'equip està amb més possibilitats pel talent d'aquests jugadors, per les característiques d'aquests jugadors, de jugar a camp contrari i de produir
És a dir, tens un jugador com el Pedro del Campo que va caure molt bé, per exemple, a la primera part a banda esquerra. Joan Oriol, Pedro del Campo, Nil van forçar una superioritat en aquell costat que va fer que al final l'equip trobés per l'esquerra aquesta opció, i al final també se t'obre a la dreta, perquè al final amb Simón i l'Albarran tens la banda dreta oberta, també són dos jugadors amb possibilitats, i clar, comences a percutir per banda esquerra, l'equip contrari focalitza la seva defensa allà i pots obrir per l'altre costat. Al final és una qüestió que es va retroalimentant. Si tu entres molt per l'esquerra, al final s'obrirà la possibilitat d'entrar per la dreta també. I jo crec que l'equip el va veure en això molt equilibrat i sense personalitzar, perquè no m'agrada personalitzar, parlo més de plantejament d'equip. Sí, sí, sí. Si vols, parlem després del camp o del Nil en concret, però sí que és cert que a nivell del plantejament de l'equip, a mi el que em va agradar va ser un Nàstic que va sortir a pressionar alt, a jugar camp contrari, a recuperar la pilota a prop de la porteria contrària, a no deixar que un equip amb el potencial de San Fernando jugués a prop de la porteria de Manu, i ho va aconseguir mitjançant recuperar la pilota ràpid, ho va aconseguir mitjançant gestionar-la bé per no regalar-la, combinar a prop de la porteria contrària, i tot això va produir ocasions de gol pel Nàstic. Al final fas el balanç, és el que diem sempre, jo és així, al final també hauràs d'estar encertat en les que tens, però si tens 8 és més fàcil estar encertat, si tens 0 o 1 has de ser molt eficaç, i aquest equip eficàcia ofensiva en rematadora s'ha vist que no té. Llavors la porteria zero és l'única opció per treure algú positiu. Estàs molt en el fil quan planteses el partit d'aquesta manera. L'altre dia no estava tan en el fil, evidentment podies perdre, ho vam veure, però jo crec que vas estar molt més a prop que el San Fernando de guanyar. No sé si és una pregunta el que et faré ara o és un comentari meu personal. Em costa entendre la diferència d'un partit a l'altre, em costa. Jo crec que hem vist, evidentment, pel plantejament que fa el propi Raúl Adné, un equip a fora i un equip com a visitant i un equip com a local. I és així. Aquí a casa hem pogut veure... Doncs ja tremolo, millors partits, sí, bueno, però hem pogut veure millors partits o pitjors, però hem vist un equip amb un rendiment regular, més inspirat o menys, amb més potencial ofensiu o més producció ofensiva o menys, però un equip, bueno, que normalment ha sortit confiant en fer un resultat i imposar-se a casa. Fora de casa no hem vist aquest equip, i jo crec que és una qüestió de plantejament, i és evident que el plantejament el marca l'entrenador, i l'equip tota la temporada com a visitant no hem vist, tret del partit del Johan Cruyff, no hem vist, tret del partit puntual de la Ciutat Esportiva del Betis, no hem vist aquest plantejament, aquesta intenció d'anar-hi. I al final crec que no és una qüestió d'opinió, és una qüestió de les dades estan allà, són incontestables, les sensacions, bueno, les sensacions jo puc tenir unes i l'entrenador pot tenir una altra i el jugador pot tenir una altra i tu una altra, sí. Cadascú té les seves, però les dades estan allà, els resultats de l'equip fora de casa són dolents, la producció ofensiva baixa dramàticament, uh-huh. I jo crec que no pot ser una qüestió d'encert d'un dia o no, sinó és una qüestió de plantejament. Fora de casa l'equip juga una altra cosa. Tema de l'encert, que també és un tema que va tractar Raúl Adné al final del partit a la sala de premsa, que es va queixar una mica de la falta d'encert dels davanters, tot i que segurament això no ho faran ells, ja ho faig jo, però jo si fos davanter diria, home, clar, si em deixessis cada partit tenir 3 ocasions de gol o 4 o 5, potser tindríem més facilitat en encertar. Bueno, aquí jo em poso una mica la pell de l'entrenador, sempre ho he dit, que jo crec que l'entrenador ha d'intentar vendre el que treballa el seu equip i el seu producte, en aquest cas, sí, el seu equip i el treball i els seus jugadors. Per això m'acosta entendre de vegades el que va dir, per exemple, l'altre dia dels davanters. En els moments de dificultat, que els davanters estan en un moment de dificultat perquè fas el balanç dels gols de la temporada i no surten els números, és així, té raó. Raúl Adné no fan gols, sí. Jo crec que el que necessita el jugador és el suport en aquest cas de l'entrenador, i per això no acabo d'entendre bé. Jo entenc lo de Becerra, puc estar més en desacord de la contundència de les seves afirmacions quan va dir allò de que necessitava perdre pes, però ho veig com un toc d'atenció, algo que no t'agrada, fas el toc públic i el jugador s'ha de posar les piles. Però clar, quan parles de 5-6 jugadors que no han fet gols i és la seva responsabilitat,
estan una mica al punt de mira, no? És així. Sí. Ells ho saben, estan per fer gols i no els estan fent. Llavors, jo crec que el que necessiten en aquest cas és... Reforç de l'entrenador, tot i que l'entrenador sàpiga que no estan funcionant, doncs un reforç. Per què? Perquè al final els necessites d'aquí al final. Si vols entrar a play-off, els necessitaràs que estiguin a bon nivell i que estiguin en confiança. Si entres a play-off, els necessitaràs al millor nivell. Llavors, jo crec que, tot i que tingui raó, és així, jo crec que un reforç en aquest cas el que fa és que el jugador es senti recolzat i quan miri l'entrenador digui jo tinc aquí algú que em dona suport en el moment dolent. Clar, quan tot va bé és molt fàcil, no? Però en aquest cas jo crec que m'atontolla una mica això, no? Crec que ell gestiona bé el que és el qüestió de la roda de premsa i sap quins missatges donar, però jo crec que en aquest no estic del tot d'acord i jo recolzaria en aquest cas els davanters en el seu moment, perquè és el que hi ha. Una cosa és que facis el balanç després de final de temporada i dius per què he tingut aquests problemes? Doncs el rendiment dels davanters no ha estat el que desitjaríem, i és així. Els números tampoc enganyen. Però jo crec que mentre els necessitis i mentre l'equip estigui competint, jo crec que has de reforçar. I sobre el que dius, és evident. És a dir, l'equip no ha fet tants pocs gols només perquè els davanters no hi hagi eficàcia. Clar. També perquè l'equip no ha produït tant. És a dir, si l'equip produís cada partit els 7, 8, 9 ocasions que va tindre l'altre dia, jo sí que et compraria que diguem, ostres, hem fallat molt. Però és que d'altres partits l'equip no s'ha apropat a l'àrea contrària. Llavors, també el que li poden dir a l'entrenador, o segur que poden pensar, és que clar, si no arribem, clar, com poder fer gol? Si no arribem per fora, si no hi ha centrada, si no l'equip juga a l'àrea pròpia, com podem els davanters ser eficaços si pràcticament no tenim res per sobreviure, no? És a dir, les engrunes, no? I jo crec que una mica és això. És a dir, jo tinc la sensació que després del missatge de Raúl Anel l'altre dia, és evident que l'altre dia tenia raó, van tindre moltes que s'havien de ficar, jo també penso el mateix, però també m'hi poso la pell de l'entrenador i m'hi poso la pell del davanter i dic, bueno, és que tampoc hi ha d'altres partits, molts, sobretot fora de casa, que l'equip no ha produït el suficient perquè tu li puguis dir amb els davanters, és que no ho ha estat encertat. Bueno, no ens han donat l'equip, no ha treballat per donar-li la possibilitat de ser eficaços. Toni, a l'entradeta dèiem que ens va agradar el Nàstic, en línia general ens va agradar el Nàstic, amb els seus matisos, amb els seus detalls. També apuntàvem, si això hagués passat durant 90 minuts, perquè la sensació és que el cop amb el gol del San Fernando va ser més gran del que hauria d'haver estat, perquè l'equip estava prou bé i va acusar en sobremanera el gol encaixat. Bueno, és que sempre diem i separam en el món de futbol que hi ha petits partits dintre dels 90 minuts, sobretot a nivell anímic, no? Sempre allò que diem del futbol és un estat d'ànim, és evident que és així. Jo ja ho sabia, és a dir, sabia en el moment en què ens fan el gol que l'equip passaria un mal moment, i ho vaig comentar a la transmissió, que vam dir, és que igual que estem nosaltres, que estem aixafats, perquè diem, en tot el que ha fet el Nàstic, ara reps un gol després de tot l'esforç i les coses tan bé que havies fet al llarg del partit, clar, i tornar a començar, tornar a remar un altre cop per guanyar el partit, tota aquella davallada que vam tenir nosaltres, també la té el jugador, també és una qüestió d'ànim, no? I jo sabia que era un moment difícil perquè en aquell moment pots desconcentrar-te una mica, perdre una mica el fil, i l'equip contrari que acaba de fer el gol era un equip perillós. És a dir, jo pensava que podia passar un moment en el que el Nàstic fins i tot podia perdre el partit. I per això fins i tot em va agradar la reon final, allò de dir, és que vam tindre 4 ocasions, 5 claríssimes després del gol d'ells. Ells van tindre la de Vivani, que va ser molt clara també, però el Nàstic va tindre 5 claríssimes. És a dir, que a mi fins i tot sí que és cert que va acusar el gol, però ho trobo normal, perquè anímicament era un cop dur i l'has de saber gestionar, i és difícil tenir un rendiment uniforme, regular durant tot el partit. Va passar aquell mal moment i després jo crec que es va refer bé, perquè va tindre aquestes ocasions al final que van ser claríssimes. Jo crec que va estar molt a prop. Algú me pot ensenyar la d'ells, l'ocasió claríssima, però és que les del Nàstic van ser tan clares o més, rematades de l'àrea petita. Llavors, bueno, pots parlar del porter contrari, del desencert dels davanters, que va ser evident. I de l'àrbitre. De l'àrbitre, bueno, en una acció puntual, perquè és veritat que va ser l'acció puntual. La del penal era penal. Però jo feia la reflexió al final del partit que per mi no havia estat decisiu en el resultat, en el sentit que estàs parlant d'una jugada en la que tu no pots dir que s'ha equivocat. Tu pots dir
que el criteri, no estàs d'acord amb el seu criteri. Jo, per mi, no estic d'acord amb el seu criteri. Jo tampoc. Però no és una jugada en la que hagi comès una errada. És una qüestió d'interpretació. Ell considera que hi ha una agafada, però que després segueix la jugada i ell fa una rematada. Ell fa una rematada en totes les, sense cap oposició i per fer gol, tranquil. Llavors, suposo que ell fa la interpretació. Jo m'acosta veure que ell digui que no ha vist l'agafada de la samarreta. Et confirmo que va parlar amb els vestits i va dir que sí, que havia vist l'agafada. En cap lloc hi ha en el reglament, crec, i tampoc me'l conec d'això, però jo diria que no posa que és diferent la llei de l'avantatge en l'àrea que al mig del camp. És a dir, si l'àrbitre l'aplica i després considera que hi ha una jugada posterior i que no té a veure l'agafada amb la rematada, jo interpreto que ell pensa que ha deixat jugar i que ha tingut l'oportunitat de fer el gol claríssim i no té res a veure l'agafada de la samarreta amb les conseqüències de la jugada, que no és gol. Jo no estic d'acord, però no és una errada, és una errada interpretació. Al final hi ha un àrbitre, és penal si es xiula l'àrbitre. Hi ha d'altres penals que són penals perquè ho diu el reglament. Tu vens a dir, si aquesta agafada hagués comportat que hagués caigut a terra Pablo, és penal de llibre si no et xiula. No, que quan està rematant li ha desequilibrat. Clar, ja havia passat l'agafada quan remata. A ell l'agafada no el desequilibra. Sí, aviam, molt clars. Agafar de la samarreta és penal perquè és tan evident que tu no pots dir que no l'has fet. Si tu fas una càrrega, una empenta, sense agafar de la samarreta, o l'agafes una mica del cos, tu pots dir, bueno, és que és un cuerpeo, com li diuen, no? Això. Però clar, quan tu agafes de la samarreta, és tan clar la imatge d'agafant de la samarreta, sí, que és independent de si tu el desequilibres o no el desequilibres. És falta, no?, perquè estàs agafant de la samarreta. Clar, aquí, aquesta és l'errada del defensor, que l'àrbitre xiula penal i tu no pots dir res perquè l'estàs agafant de la samarreta. L'altre ho pots discutir. Llavors, l'acció en si és penal, però claríssim. Clar, si tu segueixes, no et desequilibra, perquè no, va ser una agafada que no et desequilibra, tens un, dos, tres segons per estar dintre l'àrea petita i ficar la pilota dintre, l'àrbitre t'ha donat la possibilitat i no la fiques, l'àrbitre considera que l'agafada és una acció anterior. Jo penso que té conseqüències. L'àrbitre pensa que no el desequilibra, que ell està totalment equilibrat per fer la rematada sense... que l'agafada no ha tingut conseqüències. Sí, claríssim. Jo crec que és això. Sí, sí. Per mi és penal, però interpreto que és una qüestió de, la, sí, sí. De com ho veig, com ho veu l'àrbitre. Per mi, per això, tu no pots dir que és una errada que ha anat contra el reglament o que havia de ser la penal. Bueno, penso que l'àrbitre ha pensat que no i tu no, i és la seva opinió, que és al final el que xiula. De fet, a la primera part feia molt això, deixava jugar molt quan hi havia faltes que semblaven faltes. I després una altra cosa, nenes i nens que ens esteu seguint, no escolteu això que li diré ara al Toni, però clar, si ara aquí Pablo a lo millor quan just nota que l'estan estirant para o cau a terra, és evident que hauria xiulat penal. Sí, és una evidència, i és una mica això és el que diem, que per això jo no estic d'acord amb això, per això jo xiularia penal, perquè al final el que estàs propiciant és que el jugador se tira a terra, després diem que se llencen. Clar, correcte. I després quan no se llença li dius llença. Clar. Perquè si vols que et xiuli penal, t'has de llençar. Sí. Llavors, bueno, és així, és complicat, però és evident que és així. Toni, recte final. Clar, empates a casa contra un rival directe i la sensació quan te'n vas del camp és, ostres, estem perdent una oportunitat. Llavors passa la jornada, és dilluns al matí, et trobes a Toni Pinilla fent un tallat... El dia de la marmota. I dius, home, Toni, però escolta'm, que hi ha molta vida, que això està molt viu. Sí, perquè fent una mica allò que ens agrada, mirar la taula fa 5-10 jornades, al final vas a punt per jornada. A punt per jornada, sí. És a dir, la quarta posició i la cinquena, que són les que obren a la possibilitat de play-off, avancen un punt cada jornada. Llavors, imagina't, el que pensem nosaltres de hem perdut una oportunitat, ho pensa l'Inense, des de l'Inense, el San Fernando, el que ja no... Imagina't l'Atlètic Balears, que porta 4 empats en els últims partits. És a dir, tothom té aquesta sensació d'oportunitat perduda, però al final és una qüestió de supervivència. És a dir, l'equip que aguanti més, que sigui capaç de mantenir la tranquil·litat, de no tornar-se boig, es veu clarament. És a dir, no hi haurà un equip que agafi una ratxa de 2-3 partits guanyats i marxi. Jo crec que serà així. Hi ha molts enfrontaments i una mica el que pot marcar, doncs, els equips, el calendari que tingui Costa Brava, Betis, que sembla que ja estan a baix i es va veure l'altre dia amb el Collano.
però per dalt també hi ha molta lluita, els de dalt estan guanyant i jo crec que això és, al final passa el mateix. Guanya un, guanyen dos d'aquests vuit que estan a la pomada, a la lluita, però no se'n va ningú. La quarta i la cinquena posició avança un punt cada jornada. Sí, sí. És a dir, que sembla, empatant estàs al mateix puesto. I fixi-teu, ara quan acabeu d'escoltar el Com ho veus, mireu-vos la pròxima jornada i direu, ostres, la pròxima jornada, els enfrontaments directes que hi ha, que tornarà... Bueno, i aquí és que estan en aquesta zona, en aquesta lluita, lluitant, jugant contra equips que estan a la posició de dalt. Andorra, Albacete, Villarreal... És a dir, que no serà fàcil. Serà difícil que un equip guanyi dos partits seguits. Sí, serà molt complicat. I la veritat és que al final dones per bo fins i tot els empats, perquè el Nàstic, clar, en les últimes set jornades ha guanyat un partit. Una victòria en set partits, una derrota també, cinc empats. I aquests empats sembla que al final no són dolents. No dic que siguin bons, eh? Però no són dolents. Però en algun moment hauràs de guanyar. Hauràs de guanyar, sí, sí. Perquè si no, clar, de punt en punt costa arribar. Sabadell, Nova Creu Alta, un autèntic partidàs de futbol, a més un derbi català d'aquells bonics, perquè a més Sabadell i Nàstic han jugat a primera, a segona A, a segona B, a tercera, i ara s'estrenaran a la primera federació. Però a més s'han trobat en Copa Federació, vull dir que han jugat en totes les competicions aquests dos catalans, bueno, partidàs de futbol. Sí, un derbi bonic per això que dius, perquè per la història de tots dos i per aquesta rivalitat, tot i que no sigui veïnal, perquè no són veïns, però sí que és cert que és un derbi. S'han trobat en moltes categories perquè han tingut moltes vegades evolucions paral·leles i sí que és cert que l'evolució de l'equip del Sabadell des de l'arribada de Munitis ha estat molt positiva. Uh-huh. És a dir, un equip que estava en descens, en poc temps, amb aquesta igualtat que hi ha, sí que han agafat una molt bona ratxa i sembla un equip que, a part d'agafar bons resultats, està jugant molt bé. És a dir, és un equip que té una proposta arriscada, en la que surt a guanyar partits jo espero un gran partit, i el dubte és aquest que tenim sempre quan el Nàstic surt del nou estadi, no? Quin Nàstic veurem? Ens agradaria veure aquest Nàstic del divendres passat, tant de bo que sigui així, però veiem els precedents. Sempre hem tingut l'esperança de tornar a veure, de tenir continuïtat amb aquest plantejament, però bueno, sembla que fora de casa no hi ha aquesta confiança, i veurem quin tipus de partit es planteja de cara al partit contra el Sabadell, però serà un partit difícil, dur, amb un equip que juga molt bé, però jo crec que el Nàstic, si planteja un partit en el que també demostri la voluntat de guanyar i de ser un equip important i protagonista, jo crec que va demostrar l'altre dia que té futbol, té jugadors, té opcions, té recursos, i al final els gols entren, no? És a dir, els putos gols acaben entrant. No es pot dir d'una manera més exemplar. Bueno, sí que es podria dir d'una manera més exemplar. O d'una altra forma es podia dir, però... No tan contundent, correcte. Toni, espero que dilluns vinent parlem d'un salt a la classificació, d'una victòria i d'un Nàstic que ens recordava el del San Fernando, ens va recordar. Espero que sigui així, que no sigui el Nàstic de fora de casa. Sí, de fet, ja no és una qüestió tant de l'estil i com jugar, perquè ja estem a final de temporada. Si normalment això es tracta de guanyar, quan estàs en aquesta situació ja 5 partits, ja és que no hi ha una altra cosa que guanyar. Clar, és a dir, però sí que és cert que no és una qüestió de guanyar. Si fas 8 ocasions i l'equip contrari te fa 2, doncs jo crec que estàs més a prop de guanyar que si fas 0, 1 i l'equip contrari te fa 4. Aquest és el... Tal com ho veig jo. Sí, sí. Ja veurem com ho veiem el dilluns vinent després de viure el partit. Sí, senyor. Gràcies, Toni. Molt bé. Partit diumenge, Nova Creu Alta, Sabadell, a les 7 de la tarda. Sabadell Nàstic en directe a Ràdio Ciutat de Tarragona. Us esperem. Even more in love with me you'd fall.